Dissabte, 17 de desembre, els nens i nenes d'Arenys de Munt van tornar a fer cagar el tió solitari que organitzen voluntaris per Arenys de Munt. Pel matí, com cada any, tocava donar-li de menjar oli, galetes, arròs, torrons, neules i tots aquells aliments que tant li agraden al tió. Tot el que s'ha recollit ha anat al magatzem d'aliments d'Arenys de Munt, des d'on es repartirà entre les famílies i persones que més ho necessiten. Aquest any s'han recaptat uns 350 quilos d'aliments amb uns 300 nens que han vingut a fer cagar aquest tió tan enorme i tan gran que tenim a Arenys de Munt. I tanmateix estem començant a recaptar diners per la Marató de TV3 que es realitza demà gràcies a Ràdio Arenys de Munt, als voluntaris, a Dona Viva, a un munt d'entitats del poble que col·laboren amb la Marató. Nosaltres fent crispetes i sucre i demà amb els inflables. O sigui que moltes gràcies un any més per estar al costat dels voluntaris i de qui més ho necessita. A la tarda va arribar el moment de fer cagar el tió. D'un en un, els infants van ajudar-lo a fer de ventre amb uns cops de pal i la ben coneguda cançó. També es va fer la tradicional xocolatada i rifa de regals.